Amb una bona massa de pa de pessic ja ho tenen tot força encarrilat. Els infants de les llars d'infants municipals van fer de pastissers per un dia, aprofitant que s'aproxima una de les festes més característiques de l'any, com és la Pasqua. I per gaudir-ne com és degut, van elaborar a les tradicionals mones el darrer dia lectiu abans de gaudir d'unes merescudes vacances de Setmana Santa. A la llar Patufets de Vandellòs, els nens i nenes van començar posant el farcit a la massa i després la van decorar amb xocolata desfeta i tota mena de plomes i ouets. La gran majoria no es va resistir a provar-les per comprovar si estaven bones. A la llar d'infants Sol i Vent de l'Hospitalet de l'Infant, els infants de totes les classes també van preparar una deliciosa mona. Alguns ho feien per primera vegada. Després de posar un bon farcit de mermelada i afegir-hi els fideus de xocolata, van posar-hi un ou i les plomes i mona enllestida. Tots els infants van comptar amb l'ajuda indispensable de les seves educadores que els van guiar en la decoració i el retoc final. Segurament que moltes d'aquestes mones no hauran arribat el dilluns de Pasqua. D'aquesta manera, els infants us desitgen molt bona Setmana Santa.